molt bona vesprada. Avui anem a parlar d'una marjal de llegendes. Un títol molt suggerent, en veritat. Doncs bé, la marjal de Gandia és un espai mític. Certament, o són quasi totes les zones humides d'aquesta vora de la Mediterrània, aquelles que l'ésser humà ha hagut de domesticar i convertir en un espai productiu. Des de menut, quan acompanyava el pare i la família, escoltava llegendes i històries d'un escenari incomparable. El sempre dominant Castell de Bairent, l'alqueria del Duc i els ullals de l'estany i la perla, l'ullal fosc i les sequies del rei, la nova i la de la huir. Un espai de moros i cristians, protagonitzat per personatges històrics i legendaris com el nostre rei Jaume I i el Cid, i viscut pels nostres llauradors, assetjats per serps endimoniades o dones encantades. Ara, en aquest relat, he pensat per a ells un grup de xicones i de xicons del voluntariat ecològic que, recorren la marxal durant l'estiu, es tiraran del fil de la memòria oral per tal d'acostar-se a tot aquest món tan màgic com atractiu. Volen saber els secrets que amaga l'ull al fosc, ens hi acompanyeu. Aquesta és la història que s'introdueix en aquest llibre, una marjal de llegendes, eh, que és el protagonista d'este test de magasí, així a Teresa For, avui. Un llibre que s'obre d'Emili Serfa i de amb il·lustracions de Manola Roig. I estem amb nosaltres els autors de la criatura. Emili, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, hem de dir, Emili, eh, que és col·laborador del, del grup Radio Gandia, a més és la secció de sobrenoms, eh, que la veritat és que ja marca una història en, en la història de Gandia. I aquesta vegada, Emili, per a contar històries, s'ha acompanyat, molt ben acompanyat, a Manola Roig. En Manola, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, satisfeta amb aquesta experiència literària, amb aquestes il·lustracions, en una marxal de llegendes? Sí, la veritat és que estic molt contenta, era un, un repte. És la segona vegada que parle d'esta ciutat. Eh, Emili i jo fem la broma que algun dia la ciutat m'haurà de fer filla predilecta. <laughs> però és cert que he descobert moltes coses, que Emili és un gran narrador d'històries i jo crec que el llibre pot resultar molt atractiu, no només per a la gent més jove que descobrirà un món de fantasia, un món fantàstic, un món fins i tot molt a prop de, de la modernitat i dels còmics i dels personatges dels còmics, sinó també per a, per a la gent més, més major que farà un exercici de memòria per tot allò que conta Emili. Estic molt contenta tot allò que conta Emili i què conta Emili en una marxal de llegendes? Bé, eh, jo penso que l'objecte fonamental és que tots el, totes les ciutats, tots els espais, la nostra comarca, sempre s'ha tildat d'un espai mític, però per a ser un espai mític l'hem de dotar de la seva pròpia èpica, l'hem de dotar, de, o sigui, l'hem de construir. No és, no és prou dir que l'espai és mític, sinó que té que tindre una base. No? I, i entra hem un poquet d'esbrinant de, esbrinant de la memòria oral de la gent, pues, traure totes aquestes històries que el que fan és eh, posar-vos fonaments d'aquest espai. I per tant, aquest espai idealitzar-lo en certa mesura, perquè eh, certament la marjal de Gandia té un, eh, al llarg del temps ha sigut un espai molt mitificat, molt idealitzat, molt, eh, cost, sempre referenciat com un espai eh, paradisiac, com un espai eh, ple de llegendes d'encanteris i per tant bueno, doncs això donar-li d'alguna manera forma. i això és el que he tratat un poc en aquest en, en en treball de dir que la gent que s'acosta eh isga eh sabedora de que té un espai que té un corpus i un fons de de la memòria de segles i segles d'estar en aquest espai que han acabat construint eixes formes mítiques d'idealitzar la relació entre les persones, inclús certs eh, sobrenaturals. No? Sí. I sobretot que es miren el paisatge d'una altra manera i que isquen a, a, buscar-les i que isquen a, a veure si troben efectivament a la Encantada o fins i tot a la ciutat amagada en l'Ullal Fosc, que és una de les meues històries preferides i que, i i hem d'aprendre tots i totes, no només així a a mirar-nos l'entorn que tenim més a prop, a mirar-nos el paisatge amb uns altres ulls, perquè això és com els xiquets, les xiquetes quan miren els núvols i veuen altres formes, és un poc aquesta mirada i està bé, està bé perquè recupera la memòria, recupera allò que és nostre i al mateix temps bueno, deixa volar la, la imaginació i la fantasia eh, clar, és eh, veure el nostre territori amb altres ulls i quina millor combinació que aquesta realitat de la nostra història, però barrejada amb aquestes serps endimoniades o dones, dones encantades. És una combinació perfecta per a fer un territori atractiu i, sobretot, que s'interessa la gent i que es posa en valor. Eh, eh, volia afegir que efectivament és Xina, és posar-li valor, és posar en valor un espai eh, tan volgut com és el de la Marjal, en el que la ciutat ha posat mmm, tanta il·lusió com un espai preservat, que s'ha de conservar, que s'ha de preservar, s'ha de curar. Eh, N'hi ha una institució que és el voluntariat ecològic, del qual ara celebra 25 anys, format bàsicament per la gent jove que es volca en aquest territori i comença a, a, a involucrar-se en el manteniment no, eixe espai i que aquest espai es preserve. Bé, bueno, doncs pues, eh, el voluntariat ecològic és el protagonista del fil de la història. Uh -huh. El que han fet ha sigut que un grup de voluntaris fora el protagonista de, eh, primer, acostar-nos a l'espai, com diu Manolà, per a que tot el món valoren uns altres ulls quan xafa la marjal la seva flora i la seva fauna? És... Realment, Emili, a través d'ells de, nosaltres descobrim el paisatge. Jo, per exemple, que no sóc de Gandia, l'he descobert, l'he descobert a través de la història, l'he descobert a través de les rutes, perquè he xafat el territori per a poder-lo veure amb els meus ulls i decidir doncs, quins eren els elements que me resultaven més atractius, i és a través dels personatges que tots aquells ignorants dels, del que ens envolta descobrim, descobrim l'entorn. Jo crec que està molt bé i que pot resultar molt atractiu per a gent d'ací. Vull dir, pot semblar una història molt local, però jo crec que no. Jo crec que realment és universal. Eh? L'aprendre a mirar-nos l'entorn d'una altra manera passa ací i pot passar a qualsevol altre lloc. Sí, I a més, Emili, estem parlant de, de la memòria oral, que tal vegada és... Eh una de les, de les vies eh, més interessants per allò de que la història travessa els anys, els anys, els anys i no es quede per, pel camí, la memòria oral. Efectivament, perquè hi ha una altra qüestió de fons que és el, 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 soll cultural, el soll de la cultura popular en la gent, en els pobles, que al final vas escarbant un poquet per ahir i, efectivament, no és un llenguatge, és un llenguatge local, en quant que, efectivament, farà que la gent l'anime a seguir les rutes, que ara, per exemple, des de l'Ajuntament, eh, que, per cert, aprofitem per dir que també és patrocinador sí. de l'obra, eh, l'Ajuntament, la regidoria de Medi Ambient, està molt interessada en fomentar aquestes rutes efectivament, la lectura d'esta de, de narració ajudarà a incentivar a, a, que la gent tinga ganes de fer aquestes rutes i descobrir tota aquesta sèrie de coses no? de les quals es parla ahir. Però alhora és un llenguatge universal, no és un llenguatge local, perquè les històries, la majoria d'històries, es reprodueixen en tota la conca de la Mediterrània. Vull dir, són històries de, de la mar, són històries de l'aigua, són històries de la muntanya, i entonces, al final, el, tenim éssers fantàstics i que venen ja de l'època de Jaume I, els occitans van anar baixant històries des de la pròpia Tarasca de, de la ciutat de Tarascón i Santa Marta que la vens, això des de 1200 i 1300 de, de, segles molt abans eh, conforme van baixant els repobladors van arrastrant aquestes històries i per això la Tarasca està present en el Corpus de València, en València està la història del drac del patriarca o sigui que eh, eh, si així tenim uns éssers que atemorien els llauradors, a València i en la bufera tenien també els seus éssers que feien la mateixa funció i hi havia sants que eixien a protegir la població. I, entonces totes aquestes històries, que són universals i cada un té les seues peculiaritats, les trobem en, Tarra en Tarragona, per exemple, en la Cucafera, o hi ha tota una sèrie d'elements de, de, molt semblants als que tenim en la nostra marjal. Per això, la nostra marjal és mítica, perquè viu de tot aquest imaginari col·lectiu de tota la Mediterrània, de, de, des de la desembocadura del riu eh, Roden fins a pràcticament el, tota la conca de la Mediterrània viuen, tenen zones d'arròs, tenen zones de desembocadures de rius i tenen aquests éssers que eh, Pues, tenen tot, un tot, imaginari... tot, un imaginari de fantasia al voltant del seu territori, perquè també mm. això servia un poc per a, per a i per a ensenyar no m'agrada massa la paraula, però bueno, per a ensenyar una determinada moral, clar, com, com es transmitien les idees, com es transmitia l'ideari a través de la, de la veu, a través de la tradició oral i com es feia por o no a les persones pues, a través dels elements fantàstics. Per, per això et diria que pot semblar un llibre molt local, molt de Gandia, però jo crec que no, és un llibre que traspassa fronteres perquè l'únic que fa recollir llegendes, mirar-se un entorn que pot ser este com pot ser qualsevol altre, i contar-ho i acostar-ho sobretot a la gent més jove, que jo crec que en definitiva és el que, el que sempre volem, el que sempre reivindiquem, i és que totes aquestes històries, tota aquesta memòria no es perga sí. i resulti atractiva per als més joves. Més que un poc enllà, s'ha última idea que acabes de dir, eh, Manola, el, clar, eh, per a la gent més jove, si es diu, a partir de 12 anys, clar, aquesta barreja de la paraula escrita, de la memòria oral, barrejada amb les il·lustracions teues. Eh, fa un producte perfecte eh, per a treballar-ho en l'àmbit eh, escolar, perquè és la nostra història eh, contada de forma atractiva, barrejant realitat i ficció, és a dir, que ho té tot. Efectivament, i, i efectivament és, és clar, I, i és el nostre objecte, eh, ara a partir d'ara, eh, i també és una de les pretensions del Departament de Territori de l'Ajuntament el oferir als centres escolars la possibilitat de treballar a son tallers, de, de poder fer que la gent s'acoste a través de la lectura, que s'acoste al territori, és a dir, eh, que aquesta mitificació de l'espai eh, vega també s'acoste, diríem, a les generacions Exactament. joves. I... Els, els elements de fantasia, els elements mítics dels quals parla Emili, efectivament és la manera d'enganxar al ja. públic més jove. El, amb, les amb les il·lustracions n'hi ha una espècie de doble joc. N Hi ha unes il·lustracions molt dirigides a aquest públic i n'hi ha unes altres amb un caire més eh, més nostàlgic, més, més arrelades a la terra, que van dirigides al públic més major, al que sí que ha sentit alguna volta i, i coneix la memòria oral del que conta Emili. Aquesta barreja d'il·lustració, igual com fa, eh, com fa Emili en, en la novel·la o en l'argument, eh, ha estat pensada... A, vull Dir, aposta, està fet d'aquesta manera per a que resulti atractiu als dos públics que jo crec que va dirigit. El ventall és molt ampli. Mm. Jo crec que el, el, que és la portada en si, quan veiem aquesta portada d'una matxa de llegendes, aquesta il·lustració de la portada estaria des de la primera part, que és un poc més atractiva per al públic més, més jove, més genèric, que puga entrar en aquest àmbit eh, escolar. Com es planteja eh, la il·lustració? És primer el text, supose després, en base al text, es treballa l'il·lustració. Tens llibertat absoluta o em li ja el guia un poc el, Quina és la seva pretensió? Com és aquest treball conjunt? Emili és molt treballador, és molt treballador i és un home que, molt xerrador també i, i molt predisposat a ajudar i això està bé perquè tu pensa que suposa que per a mi i per, a, per a tota la gent que ens dediquem a la il·lustració sempre és un compromís il·lustrar allò que narra una altra persona, perquè jo tinc la meva pròpia visió de les coses i la meva pròpia manera d'entendre. De, Efectivament, el text és el primer. Mm. I en base al text jo trac o penso què és allò que més m'ha colpit, no? quina és la imatge que crec que més pot enganxar al lector. A més a més, a mi m'agrada, si puc i tinc l'oportunitat anar personalment a veure, en aquest cas, havia de vindre a veure el territori. Amb, amb... Ah, en, pregunta si aquesta realitat, aquest espai, aquest territori, sí. l'has de conèixer per a, per a saber el que has de fer. No sempre tens l'oportunitat, però en aquest cas tu penses que jo sóc de Sueca, em costa poc agarrar el tren, sí. <laughs> vindre a Gandia, i Emili m'ha portat a tots aquests espais, els he vist, he fet fotografies, i a partir d'ahir eh, treballo i faig un plantejament des del primer moment que llis la història, jo tinc clara aquests dos vessants de, de la història. Tinc clar que ha, de, que ha de resultar atractiu al públic més jove si volem enganxar-los i que coneguen el territori i el valoren com el valorem, Emili em i jo i moltíssima altra gent, i què millor manera que fer-ho fer, fer a través de precisament dels elements fantàstics de la història. Però al mateix temps també el reconeixement al propi territori i ahir l'altre tipus d'il·lustració que et que és la, la vessant més, més de la terreta. Vale? La, natural, la, la, sí, la natural del la territori. Sí, la més lligada al, al territori. I això ja va dirigida més a les persones més adultes. I anar, a partir d'ahir treballar, donar idees i, i arribar a consensos i acords. Jo volia, volia, des, volia destacar mm -hmm. que hi ha una altra faceta que és més antropològica en el sentit de rescatar tradicions, perquè hi ha també eh, elements de la transmissió oral mm -hmm. que interessa també ressaltar en el propi territori, que és la història dels parotets, no? de, del final de la història. I, però hi ha, per exemple, una cosa que és molt important, que és... Eh, la valoració de la terra. La terra estem en un moment en què la terra eh, cada volta té menys, es valora menys, sí. la terra estem en un moment d'abandonament de la terra, de la falta de rentabilitat, tal. i la Marjal s'ha de veure en altres ulls, i la Marjal és un espai eh, paradisiac, vull dir que sempre ha existit aquesta visió de que allí hi hava de tot, que podies anar allí, un no es podia morir de no fam. Moria, I, I després, la marjal és el rovellé de l'ou, no? que és, <laughs> és, és un element, de, de, és una reserva per a molts llauradors i per a que tenen aquesta reserva, d'eix espai, on poden preservar allò que representa l'agricultura al llarg de la història. Que ara, en noves generacions, pues, es transforma fins i tot en cultius ecològics que estan fent-se en la pròpia marxal. Mm. I, per tant, tot això també està present també està present en la narració. Per exemple, un, afegit que decidirem posar-li al llibre va ser les il·lustracions de la, de la fauna. Ah. Eh, la, meva la meua zona de marjal està molt vinculada a l'aigua, sobretot perquè a Sueca el que es plantes arròs i la major part de, de l'any n'hi ha aigua, n'hi ha naus, ni ha... Això o sigui, és un dels meus, una de les meues propostes per a mi va ser introduir perquè ell sí que parla de, de, de la fauna a través de la història, però jo volia que a més a més apareguera amb imatge, amb il·lustració. I, i crec que està bé, perquè això és un afegit i és un valor afegit per a la història que efectivament va dirigit al públic més jove per a que veja la, la varietat i la riquesa de fauna que tenim eh, també em estem parlant d'aquesta història eh, que hem introduït des del principi, que pareix aquesta realitat i aquesta ficció, eh, a més de ser o dones encantades, però a més, parlant un poc d'aquesta pesant didàctica d'aquest treball, eh, està, hi ha parts com són informació d'interès que parla d'elements eh, i d'altres factors que estan relacionats amb la Marjal, eh, i després sendes urbanes de Gandia, per allò de l'aplicació d'aquest departament eh, que fa porta a la pràctica el nom de la delegació, que és gestió responsable del territori. Per tant, aquesta peça didàctica és una part també fonamental. És evident, és evident que... Eh... La lectura de, de, de la lectura de la narració el, com, el portarà per uns itineraris necessàriament que si segueixes les rutes pues, des de la, eh, passaràs per tots els espais, per l'ullal, per l'ullal gran, per l'ullal clar, per a l'estany, eh, l'estany i la perla, eh, per la Margal dels Borrons, el Castell de Bairent, vull dir, tot això són incitacions a fer a fer el passeig dels eucaliptus, que que ha sigut un que gran un molt. gran gran descobriment. Gran descobriment. Bueno, doncs tot això és incitar sí, sí. a la gent a que no s'ho perga. És un són espais que, que no s'han de perdre. I, i bueno, pues tot això eh, està combinat en aquestes dues rutes que vol promocionar eh, el departament municipal, eh, bueno, pues nosaltres el que fem és sumar-nos. El que volem és es que la gent isga i que xafa el territori, el conega el valor i eh, li dona la importància que té. Clar, que, no només, que no només Bali o París o Itàlia és bonic de viatjar, que ho és, no, mm. no te digue, no no, però comencem pel que tenim més a prop, que és econòmic, que està bé i posa en valor allò que és nostre. Sí, un viatge a París no lleva un viatge, un, un desplaçament a la Marjal de Gandia, és totalment compatible. <laughs> eh, una cosa, bueno, aquest llibre, eh, Nedir, està imprès en, en lletra impresa, l'editorial que, que treballa per, per, els nostres valors, per la nostra història, en la col·lecció de mitos eh, que està adreçada pues, un poc en aquesta, en aquesta línia didàctica i això, a posar en valor els nostres elements eh, que formen part de la nostra història com a poble, per a no deixar-los perdre. Eh, vos ho ha portat, eh, els pares de, de la criatura de l'editorial, eh, Juli Mercè, vos ha portat calentet, calentet, perquè tu encara no havies vist el... No, no, no l'havia vist acabat. Bueno, l'he vist perquè, en fi, li he fet el seguiment, sí. però encara no, ten... no havia tingut el llibre acabat a les meues mans i avui per primera vegada l'he tingut. Suposo que és satisfacció absoluta, no?, en veure sí. aquestes il·lustracions ja a realitat. Jo crec que ja tenia un veritat. A mi. Sí. <laughs> sí. Havíem vist la maqueta, que ja era no, l'aproximació més, no, més pròxim, més real, no?, de, de, del treball però estem satisfets i ara el que hi ha que fer és fer-lo rodar. Ara el que toca és fer-lo rodar. I llavors això pues, anem a tractar d'implicar-nos en la tasca d'acostar-nos a les escoles, acostar-nos a les biblioteques eh, i, i fer que, que la gent s'involucre en la seva lectura. Bueno, s'ha de fer rodar, però primer s'ha de presentar en societat, i ha ja que vestir-se de, vestisse de largo, que diuen en castellà, per a presentar en societat, i això serà, ui, nosaltres ens hem avançat en estar racó del magasin de Tresaport, però demà teniu prevista la presentació, demà dimarts. Efectivament, en la casa de la marquesa, a les 8 de la nit, doncs eh, pues això, esperem, convidem a tot el món que vulgui acompanyar-nos Tot el món està convidat a vindre a, a veure'ns en persona i a comprar el llibre, evidentment no. eh, Té possibilitat de segon capítol, una història d'aquest tipus? Segona, tercera, i quarta i cinquena, suposo el, el tema llegendari i jo la eh, l'associa inclús a la pròpia ciutat. La ciutat mm. té les seues llegendes. S'ha vist en el llibre anterior de Vicent Allorca de la delicada de Gandia, que ha sigut, mm. sí. aprofitar per dir que ha sigut un gran èxit, mm. també, mm. també de, de, coautoria de Manola, mm. i, i realment eh, els espais els hem de crear, els hem de crear el seu llegendari. El tenen, però hi ha que plasmar-lo, és a dir, ja que fer possible, en definitiva, ahir el que ha de ser possible és que quan es vagi a l'Ullal, per exemple, fosc, pues que algú expliqui allí la història que al llarg de segles s'ha contat sobre aquest espai. Sí. I encara més interessant seria que d'ací si dos o tres anys una, colla d'amics i amigues passejant per el territori, arribaren a l'ull al fosc i algun d'ells diguera, i sabeu que sí? Conta la llegenda que hi ha una ciutat amagada, soterrada... Clar, això és el nostre interès. Jo crec que en això són mestres els americans. Els americans han sabut molt bé valorar el que tenen i exportar-ho. I, I jo crec que això és la nostra, la nostra tasca. Valorar el que tenim i Sí. Exportar-ho. Sí. cuidar ho i disfrutar-ho. I afegir que és un treball que en una comarca que, que està entre comet sempre tildada, no? la safor, des d'un punt de vista literari i tal, és una tasca que no s'ha fet en abundància. Vull dir que la comarca té les seues pròpies llegendes, la ciutat té les seues pròpies llegendes i tot això s'ha de posar en valor. Vull dir que són treballs que, bueno, que es poden deixar ahir oberts per a futures Llavors, Emili, qüestions. no qüestions. No que no. Ah, Sabia que obrir la porta i agafa el camí de seguida perquè el que deies tu que no para, Emili, és que no para, afortunadament. Sí. Bueno, és que hi ha. possibilitats n'hi ha moltes. El tema és que, tinc, eh, que, que hi hagi les persones adequades en un moment determinat sí. i per això, bueno, així hem fet una parella perfecta per a... Per Tant perfecte. Que mos hem, que mos hem mostrat. Sí, Molt bé. Sí. Ens quedem en esta una manjal de llegendes que hem de dir, hem existir, eh, que està en la, editat en lletra, lletra impresa i esta forma part de la col·lecció Mitos, eh, que anem a llegir-ho perquè està adreçada a aquesta, a aquesta col·lecció, adreçada als més menuts. Eh, pretén recuperar i difondre llegendes valencianes, sovint no massa conegudes, un patrimoni cultural ben nostre que ara es troba en perill d'extinció o que, si més no, ocupa cada vegada menys espai en la vida diària dels nostres infants. I en el vostre treball, una marxal de llegendes passa a engrossar aquesta col·lecció, que està formada per altres títols, com és El tio de la porra, de Juli Capilla, El misteri de Reis d'Orient, de Mercè Climent, eh, La carabassa Tomassa, de Charo Navarro, L'últim llop de la serrella, de Jordi Raúl Verdú, Un dia més de Pasqua, de Pilar Gregori Monzó, i La delicada de Gandia, de l'estimada Vicenta Llorca. Quan era la presentació? Demà? Lloc i hora? la casa de la marquesa a les 8 de la nit en, en la sala, en la sala d'actes. Perfecte. Molt bé, un plaer, Manuel Roig, eh, compartir a, amb que compartisca amb nosaltres bueno. aquestes obres d'art, amb aquestes il·lustracions. Bueno, és... un plaer. Per a mi també ho és. Emili, es veiem demà, en la casa de la Marquesa, i si no, pues, en, Eloi eh, Poroi Gandia... Això que heu tingut... Sí i sempre disfrutem perquè tenim el tenim com a col·laborador en Radio Gandia, en els sobrenoms que també es costa es conta part de la història sempre des d'una vessant completament diferent i que atrau a la gent. Sí, jo crec que sí. A més, he tingut l'oportunitat d'escoltar-lo alguna vegada i ja t'he dit que Emili és un bon narrador d'històries. Sí, Molt bé, moltíssimes gràcies a tots dos. Una marjal de llegendes. Aquest és el llibre eh, que es presenta demà en la Casa de la Marquesa a les 8 de la vesprada, obra d'Emili de Salfa, eh, amb il·lustracions de Manola Roig. Ja saben, avui en el 3D Magazine, si a Teresa Fores volíem endinsar en aquest món de llegendes a través del territori que tenim, així, i que l'hem de gaudir, com no, però també tindre molta cura per a transmetre els seus valors generació rere generació. Per aquesta part no res més, gràcies per la seva atenció i demà ens esperem a la mateixa hora ah, sí, test a si, al 3 de magasí, Natalia Safor.